Hola, anem a parlar en aquest tema de l'evolució molecular dirigida. Sabeu que els enzims, sovint, des del punt de vista tecnològic, volem que facin algunes funcions noves o que milloren algunes activitats. I això, tradicionalment, s'ha fet millorant de manera específica, modificant posicions concretes de les proteïnes. Doncs bé, l'evolució molecular dirigida aplica tecnologies que són totalment randomitzades i amb la finalitat d'obtindre proteïnes millorades. Anem a veure en què consisteix aquest fenomen de aquestes aplicacions d'evolució molecular dirigida que realment es basen o intenten mimetitzar d'alguna manera els processos d'evolució natural. Si repassem un poquet en què consisteix l'evolució natural, és un procés que té lloc al llarg del temps, ocorre d'una manera randomitzada, en els organismes els canvis se produeixen en el seu codi genètic, com vos posa ahir, i realment el motor que la mou és que les mutacions produeixen algun benefici, i algun benefici que està d'alguna manera lligat a la supervivència. De manera que, en una visió darwiniana, l'evolució natural consistiria això, que apareixen alguns canvis i que per alguna raó, com teniu ahir en la imatge, se seleccionen aquells organismes que tenen algun avantatge. Per exemple, si hi ha uns determinats insectes que poden tindre distinta coloració, verd o marró, el fet que n'hi hagi un depredador que puga veure millor un tipus d'insecte que l'altre, per exemple els verds, el que fa és que se disminuïsca la població dels insectes verds i vagin apareixent cada vegada més poblacions més de color marró, com teniu ahir en la imatge. Doncs bé, aquesta és la idea de l'evolució molecular dirigida, la de l'evolució natural. Què és el que fa l'evolució dirigida? Doncs el que fa és intentar mimetitzar aquests processos naturals, però en el laboratori, és a dir, és una cosa que fem in vitro, en el tub d'assaig. I, òbviament, opera a nivell molecular, és a dir, el que fem no crear organismes nous, sinó en el nostre cas el que fem és dotar de noves funcions a proteïnes o modificar proteïnes. Quines són les similituds entre l'evolució natural i l'evolució dirigida? En els dos casos necessitem una diversificació, és a dir, en l'evolució natural necessitem aquesta progènie que aleatòriament sofrisca canvis. En el procés d'evolució molecular el que farem serà induir aquesta diversitat. Necessitarem un procés de selecció, en l'exemple que teniu ahir del pardalet, qui selecciona són els pardalets, el depredador, perquè redueix la població d'un tipus determinat d'insectes. Doncs en el nostre cas també haurem de tindre algun sistema de selecció que ens permeta seleccionar aquelles proteïnes que tinguin la funció adequada. I, finalment, necessitarem amplificar-ho, amplificar la seqüència del DNA que codifica per la proteïna d'interès en algo semblant a lo que podria ser la procreació en els organismes, en els éssers vius. Doncs bé, quins són els avantatges de l'evolució molecular dirigida? D'una banda, no fa falta que coneguem amb massa detall l'estructura o la funció de la proteïna, és a dir, anem a fer que apareguen moltes mutacions i, òbviament, moltes d'elles seran perjudicials, però aquestes no les seleccionarem i alguna pot ser que produïsca algun avantatge de manera totalment randomitzada, és a dir, no necessitem un coneixement exhaustiu del procés. Eixa falta de coneixement es veu compensada si tenim bons sistemes de selecció o de rastreig que ens permeteixen identificar aquelles proteïnes que hagin sigut millorades o tinguin una millora que ens pugui ser interessant. Podem aplicar això als nostres objectius i, de fet, aquestes estratègies es poden implementar, es poden millorar, almenys des de 4 punts de vista. Triant bé el sistema objecte d'estudi, construint
col·leccions de seqüències de proteïnes el més variades possibles, el més diverses possibles, tenir un assaig que ens permeta seleccionar de manera eficaç les proteïnes que hagin sofert la millora desitjada i els processos d'amplificació normalment depenen de la còpia de les seqüències optimitzades. A què s'ha aplicat l'evolució dirigida? Bàsicament s'ha aplicat a alterar la seqüència, l'estructura o la funció de les proteïnes. D'una banda, s'ha utilitzat, com teniu ahí, per a augmentar l'estabilitat tèrmica, per a buscar noves funcionalitats en enzims o en proteïnes, per a modificar l'estructura de les proteïnes o per alterar alguns detalls, com per exemple poder fer-les més fluorescents, per exemple, en el cas de les proteïnes derivades de la GFP que hem vist en temes anteriors, etc. És cert que les proteïnes no se poden amplificar per si mateixa, de manera que hem de tindre clarament vinculat la seva seqüència que les codifica, el seu DNA que les codifica, i quan observem alguna millora sempre haurem de seqüenciar el DNA de la proteïna per a veure quins són els canvis que s'han introduït. És a dir, ha d'haver una connexió molt directa entre el que anomenem genotipus i el fenotipus, és a dir, necessitem que tots dos estiguin ben acoblats, és a dir, si veiem alguna millora que fenotípicament se pugui observar per a identificar bé quins són els genotips que han donat aquesta millora. Això és clau, com vos poso ahir, pels assajos de High Throughput Screenings, els d'alt rendiment, perquè permeten mesurar moltes variants diferents dins del mateix assaig i necessitarem que les proteïnes s'expressen bé, normalment, com ara veureu, en algun nostre microbià, bàsicament, i necessitarem també tindre alguns assajos funcionals que siguin senzills basats en cèl·lules, com vos dic, bàsicament procariots. Bé, l'evolució dirigida ha tingut un cert renom darrerament, bàsicament perquè l'Acadèmia Sueca va atorgar el Premi Nobel de Química l'any 2018 a Francis Arnold, que, com teniu ahí, i en paraules de la pròpia Acadèmia, per el seu desenvolupament dels enzims utilitzant estratègies d'evolució dirigida. Així que he agafat una imatge directament de la Fundació Nobel. De fet, vos recomano que visiteu la Fundació Nobel si voleu llegir més al respecte, perquè n'hi ha tot un dossier, com tots els anys, però en el 2018, en el Premi Nobel de Química, n'hi ha un dossier molt extens de què és l'evolució dirigida i pot servir per a complementar bé aquest vídeo. Però en qualsevol cas, com vos dia, he agafat una imatge de la Fundació Nobel per a il·lustrar com és el procés general d'evolució molecular dirigida. En primer lloc, el que partim és de la seqüència, el que ahí teniu com a DNA, la seqüència del gen que codifica la proteïna d'interès, la proteïna que volem millorar per evolució molecular. I sobre aquest gen, el primer pas és la introducció de mutacions randomitzades, és a dir, canvis en la seqüència de nucleòtids que van a donar canvis en la seqüència d'aminoàcids perquè no necessàriament sabem a on o no necessàriament sabem quins van a ser. Després, aquestes seqüències que ara presenten diversitat de seqüència són introduïdes dins dels vectors adequats per a ser expressats, com vos diu ahir, en bacteris. Els bacteris expressaran les proteïnes i expressaran les proteïnes que tinguen la seqüència que tinguen, és a dir, els puntets que veieu ahir rojos són aminoàcids que poden haver canviat sobre la seqüència original i cada una pot tindre un o diversos d'aixòs canvis. Com veieu, ahir n'hi ha exemples de proteïnes que només tenen un puntet roig, n'hi ha que en tenen dos, tres, etc.
A continuació, aquestes colònies, que cada una expressa una seqüència d'una proteïna concreta, una proteïna en una seqüència concreta, han de tindre algun assaig que vos deia abans que permita la visualització, que permita el rastreig. Normalment això es fa en plaques multipouet, com les que veieu ahí, i del que es tracta és d'identificar aquelles colònies que tenen una activitat major per a la funció que volem millorar. Si vos fixeu ahí, n'hi ha moltes proteïnes que són descartades. Això vol dir que moltes de les mutacions probablement siguin dolentes per a l'enzim i que facin enzims que o bé no siguin funcionals o que com a molt siguin semblants a la seqüència original. I tots aquests no ens interessen. Hem de buscar aquells que tinguin alguna millora, que ahir la teniu representada en aquests puntets grocs més brillants, i quan això ja ho hem identificat, aquestes proteïnes són seleccionades, veu quin és el DNA que tenen, on han estat les mutacions incorporades i poden ser substrat d'una nova ronda de mutagènesis, selecció, etc. És a dir, és un procés que, com veieu ahir, és cíclic. Un poc per abundar més en aquesta idea i per a mostrar aquest procés cíclic d'una manera més gràfica, així teniu més o menys el mateix tipus d'estructura. Fixeu-vos que en la part superior de l'esquerra el que tenim és el gen natural, que és el gen que codifica per a la proteïna que pot tindre o que va tindre aquesta activitat que volem dissenyar. El primer que hem de fer és donar-li diversitat a aquesta seqüència del gen, és a dir, necessitarem una estratègia per a produir mutacions. Aquestes mutacions ens donaran aquesta col·lecció de gens que veieu ahí. El gene library significa que el gen en determinades posicions, no sabem quines, ha sofrit alguns canvis i tota aquesta col·lecció de gens s'introdueix en el vector d'expressió adequat en un bacteri per a la seva expressió. Les proteïnes s'expressen normalment en un hoste adequat, com vos he escrit ahir, un hoste microbià normalment. Cadascuna de les colònies expressarà la proteïna amb una funcionalitat. Haurem de seleccionar aquelles que representen una millora respecte de l'original i per això és molt important disposar d'un sistema de rastreig o selecció que siga molt sensible i que no ens costi massa temps. Una vegada ja s'ha seleccionat, se seqüencia el DNA, se veu on estan les millores, s'amplifica aquesta seqüència i si la proteïna ja és prou activa, diguem que ja tindríem el gen millorat o evolucionat cap a la funció que nosaltres volíem. En cas que no siga prou actiu, sempre es pot continuar donant una nova volta a aquest cercle a partir d'aquest gen que ja hem millorat, tornar a diversificar la seva seqüència, és a dir, introduir mutacions per fer una nova llibreria, ara que serà a partir de l'anterior i que per tant ja tindrà unes millores significatives. Més o menys aquest és el procés global. Però voldria fer una miqueta d'èmfasi sobretot en els passos 1 i 3, que si vos fixeu ahir són un poquet més grans que els altres, perquè la diversificació és important, és a dir, com anem a generar la variabilitat genètica és important i també és molt important disposar d'un sistema de rastreig que sigui eficient. Per què? El per què es deu sobretot perquè al ser mutacions a l'atzar el número de seqüències que ens poden aparèixer és enorme. I això fa que hàgim de tindre sistemes de rastreig que siguin molt, molt efectius. Per a que vegeu un poquet de com de grans poden ser aquest número de seqüències que se puguen generar, vos he dit un poquet de numerologia, vos he fet un poquet de numerologia així, simplement per a que vegeu el número de seqüències que se poden generar per aquest tipus d'estratègies. La idea és que hi teniu per a
l'equació que ens dona el número de possibles variants d'una proteïna en funció de com és de llarga i del número de mutacions que anem a introduir. Vaig a ficar-vos com a primer exemple, anem a pensar primer en un pèptid de només 5 aminoàcids per a que vegeu el número de seqüències que se generen d'una manera senzilla. L'equació és això que teniu ahí, d9 elevat a m multiplicat per n factorial dividit n menys m factorial multiplicat per m factorial, on m són el número de substitucions simultànies i n el número dels aminoàcids. Doncs si partim d'una n de 5 aminoàcids, és a dir, un pentapèptid, com el que teniu en la part inferior de la imatge, si canviem un d'aquests aminoàcids, per exemple, l'aminoàcid 3, i entra en aquesta posició qualsevol dels altres aminoàcids naturals, el que tenim és, com que originalment n'hi ha un, el que siga, en la resta d'aminoàcids naturals, vol dir que en aquesta posició ens podrien entrar un codó que codifique per a qualsevol dels altres 19 aminoàcids. És a dir, només canviant una posició en un pèptid de 5 aminoàcids diferents ja tindríem 19 seqüències possibles. Però si en lloc de canviar el tercer aminoàcid, el que es canvia és, per exemple, el primer, tindríem unes altres 19. I si el que canvia és el segon, tindríem 19 més, i si el que canvia és el quart, 19 més, i si el que canvia el cinquè és el cinquè, 19 més. És a dir, que canviant, fixeu-vos, només un aminoàcid en un pèptid de 5 podem tindre fins un nombre de 95 seqüències. És a dir, que només per a un pentapèptid, canviant un aminoàcid cada vegada, podem tindre 95 seqüències diferents. Si en lloc de 5 d'un pentapèptid anem a pensar en un decapèptid, 10 aminoàcids, doncs estaríem parlant de fins a 190 seqüències diferents. Però fixeu-vos, si el que canviem és un aminoàcid en una proteïna més o menys de tamany estàndard, com pugui ser una proteïna d'uns 200 aminoàcids, com la que teniu en la imatge, doncs ahir els números ja seria 200 multiplicat per 19, ja ens estem anant a 3.800 seqüències. És a dir, com veieu, els números van creixent ràpidament, però aquests números passen a ser astronòmics, si us fixeu, simplement augmentant el número de posicions que poden canviar. Per exemple, fixeu-vos, per a només un canvi, ja havíem dit que en un pentapèptid tenim només en un canvi 95 possibles combinacions, però si n'hi ha dos canvis, fixeu-vos en la segona fila, ja anem a 14.440 seqüències diferents. Si estem parlant d'un decapèptid de 10 aminoàcids, ja estem parlant de més de 16.000 seqüències, i si parlem d'una proteïna, només canviant 2 aminoàcids ja estem parlant de més de 7 milions de seqüències. Com veieu, els números comencen a ser astronòmics. Què vull dir en això? Que els sistemes de rastreig han de ser molt selectius, és a dir, han de saber distingir aquelles proteïnes que tenen una millora, perquè el que no podem fer és dedicar-nos a purificar-les i mesurar la seva activitat després d'haver-les purificat, perquè ens tiraríem tota la vida. És a dir, han de ser assajos que ens permeten identificar les proteïnes que tenen la millora sense massa feina, sense massa laboriositat. A més, també heu de saber que és important partir de proteïnes que ja tinguin una certa activitat, perquè, clar, crear una activitat nova del no-res és poc factible. És a dir, hem de partir d'alguna proteïna que ja tinga una certa activitat. I per això jo crec que s'il·lustra bé en aquesta imatge. El que teniu és un enzim que realitza, un exemple d'un enzim que realitza una catàlisi i que en la seva reacció nativa és, com veieu ahir, molt efectiu. És a dir, en l'eix d'ordenades teniu l'activitat catalítica, la reacció que catalitza de forma natural és una reacció d'hidroxilació, és a dir, s'introdueix un grup OH, i aquesta reacció la fa en una bona eficiència, que és el que teniu ahir en la muntanyeta verda. Bé, si a aquest enzim li demaneu
que faça una cosa nova, en lloc d'introduir un alcohol, introduir un clor, per exemple, l'activitat és molt baixa. Molt baixa és al nivell d'aquest puntet que teniu a baix en la zona que està taronja. Què és la zona taronja? Diguem que l'enzim faria d'una forma molt eficient la reacció d'hidroxilació, però molt mal la cloració. Què és el que fa l'evolució molecular dirigida? Modificar aquest enzim per a que, seguint la trajectòria que veu ahir en les fletxetes, anem introduint processos de mutagènesis i millora que vagin augmentant l'activitat de l'enzim fins a tindre una bona activitat. Bé, el que vull que quede clar amb això és que necessitem partir d'un enzim que encara que faça molt malament una cosa, home, un poc la faça, no? Perquè ja vos dic que no anem a agarrar un enzim que no tinga res a veure en la reacció en la que estem interessats. Un poc és el que vos fica ahir en la tassa, que per a si el que volem és criar un cavall d'estos de carreres, un pura sang, doncs no anirem a agarrar un burro pas començar, però almenys agarrarem un cavall que tinga unes condicions adequades que en l'entrenament puguem millorar. Això és un poc la idea de la diapositiva aquesta que fa referència a que hem de partir d'un punt d'inici que tinga una certa garantia d'èxit. I com podem produir aquesta variació en les seqüències per a conduir a aquest cavall que galopa però no és el més ràpid? Com podem fer que siga aquest pura sang que volem? N'hi ha distintes estratègies dins de l'evolució molecular dirigida. D'una banda podríem fer, i ahir tenim una imatge que ho exemplifica, se pot aplicar la mutació a l'atzar randomitzada en tota la seqüència d'una proteïna concreta. Per exemple, ahir teniu en el cas del citocrom P450 i el que se buscava en aquest projecte era augmentar la seva activitat. Per augmentar la seva activitat el que se li fa és una mutagènesi a l'atzar en tota la seqüència que codifica per al citocrom i òbviament, la majoria de mutacions són dolentes per a l'activitat de l'enzim, és a dir, els enzims funcionaran pitjor, però en aquest producte d'aquesta mutagènesi a l'atzar se va trobar un enzim que tenia 4 mutacions, que són les que veu ahir en la imatge, un canvi d'una valina per una leucina, d'una fenilalanina per una leucina, d'una leucina per una alanina i d'una serina per una prolina, que generen un enzim que té una activitat millorada. D'acord? Què és el que volia ressaltar-vos d'aquest exemple? Volia ressaltar-vos, si vos fixeu ahir, un d'aquests aminoàcids. Vos recorde que el citocrom té un grup hemo, que el teniu ahir mostrat, i si vos fixeu, 3 dels canvis se produeixen en una regió que està per al centre catalític o el lloc d'unió del cofactor, i això podria tindre un cert raonament darrere, no? Però el que us he marcat jo ahir en el cercle groc és una mutació que dona una millora i que, des del punt de vista racional, mai haguérem pensat que això és així. D'acord? I això és important. Vull que entengueu que l'evolució molecular ens permet trobar canvis que no hauríem predit de cap de les maneres. Això és una de les grans avantatges. Ho pot fer, pot aplicar aquest tipus d'estratègies, també pot fer una cosa un poc més dirigida, sense que sigui mutagènesis dirigida, però pot, per exemple, canviar de forma aleatòria, però els aminoàcids que estan implicats en el lloc actiu dels enzims. Per exemple, això és el que s'ha fet en una esterasa en el qual s'ha realitzat evolució molecular dirigida, però només dels aminoàcids que estan en el centre catalític. I això ha donat lloc a una millora en l'antioselectivitat d'aquest enzim.
Com a tercera estratègia també se pot utilitzar la recombinació, és a dir, agarrar homòlegs del mateix enzim que puguen vindre, per exemple, de distintes espècies, per exemple, variants del citocrom P450 de distintes espècies i recombinar-los, de manera que s'aconseguisca una proteïna híbrida que tinga alguna funció alterada, com el cas que se mostra. Doncs anem a veure com s'obtenen aquestes mutacions a l'atzar per a que vegeu quines tècniques se poden utilitzar. Així teniu un resum més o menys de tot el procés. El que teniu és l'interès en millorar l'activitat d'un enzim que està codificat per un gen determinat i això és el que teniu ahí com a gene target. Bé, doncs aquest gen, aquesta seqüència de DNA, el que se fa és aplicar qualsevol dels protocols de mutació a l'atzar que teniu ahí descrits, bé siga la utilització d'oligonucleòtids randomitzats, alguns agents químics que són mutagènics, utilitzar error-prone PCR, que és induir els errors en la PCR, una tecnologia que ara us comentaré que es diu DNA shuffling, que no sé si us l'han explicat allà, i també es poden utilitzar soques de coli d'unes determinades característiques. Bé, en qualsevol d'aquestes estratègies, el que tenim al final és una col·lecció de gens mutats, que és això que teniu ahí entre corxets, i aquests gens mutats, aquesta col·lecció, aquesta llibreria, el que se fa és subclonar en un vector d'expressió bacterià i aquests plasmidis s'introdueixen en els bacteris s'expressen i, com vos dic, el sistema de rastreig ens ha de servir per a identificar quines colònies estan expressant una seqüència millorada. Bé, de fet, si us se planteja, per exemple, el disseny d'una nova proteïna o d'una nova activitat enzimàtica, el que fins ara se feia era o bé recurrir a la biodiversitat que hi ha en la natura, és a dir, si el que volem és un enzim que funcioni bé en les determinades condicions, doncs buscar algun organisme que el sintetitzi de forma natural. O bé aplicar tecnologies de disseny racional, és a dir, intentar millorar alguns aminoàcids que creiem que poden tindre, que són susceptibles de millorar l'activitat enzimàtica. L'evolució molecular dirigida el que planteja és una tercera possibilitat i és la que teniu en la part inferior de la imatge. Introduir la mutagènesis a l'atzar per qualsevol d'aquestes estratègies, d'aquests protocols que us he dit abans, n'hi ha algun més, però aquests 5 són els principals. Això ens dona una llibreria de mutants i aquesta llibreria de mutants, bé siga per screening visual o genètic, els hem de poder seleccionar per a poder continuar amb la selecció. Bé, vaig a parlar-vos un poquet d'algunes d'aquestes estratègies per obtindre la variabilitat. La primera d'elles que vull parlar-vos és l'error-prone PCR, la PCR mutagènica, i la idea en aquest tipus ja sabeu que la PCR el que es basa és en copiar una seqüència de DNA. Normalment el que volem és que aquesta còpia sigui el més fidel possible, perquè el que volem és que no hi hagi variacions, però així volem el contrari. Així el que volem és induir mutacions. Llavors, per això el que es fa és utilitzar DNA polimerases que s'enganyen. Ja sabeu que hi ha algunes DNA polimerases que s'enganyen molt poc, que s'equivoquen poc, com pot ser la de PFU. La PFU, que és la que majoritàriament se gasta en els laboratoris o alguna variació d'ella, té una tassa d'error molt menuda, s'equivoca una vegada cada 10 a la 6 o 10 a la 7 nucleòtids. En canvi, hi ha altres polimerases que tenen una tassa d'error major, com per exemple la TAC polimerasa, que de fet van ser de les primeres que se van utilitzar. La TAC polimerasa té una tassa d'error de 1 cada 10 a la 4 o 10 a la 5 nucleòtids, el qual se representa bastant bé en aquest tipus de gràfics.
Què vol dir això? Una polimerasa que tinga activitat de correcció, de proofreading, com pugui ser la PFU polimerasa, s'equivoca, però té una tassa d'equivocació molt baixa. Llavors, ahí se simbolitza en aquesta imatge cada mutació en una boleta grogueta. Llavors, què fa una polimerasa que no tinga aquesta activitat de proofreading? Equivocar-se més. Llavors, això se representa en aquesta imatge en més boletes. Bé, d'entrada, per a l'error prompt PCR, el que faríem seria utilitzar una PCR tipus TAC més que una PFU. Però, a més, podem fer que la TAC polimerasa s'equivoque més. Com podem fer que s'equivoque més? Per exemple, podem fer que s'equivoque més augmentant la concentració de magnesi, que és el cofactor que gasten les polimerases, o substituint el magnesi per manganesi, que és un catió divalent també, però fa que s'enganya més l'enzim, o gastar concentracions dels desoxinucleòtids que no siguin equilibrades, és a dir, una proporció més gran d'algun dels oligonucleòtids farà que s'incorpore més. Utilitzar concentracions baixes de la seqüència amplificar o utilitzar alguns dissolvents orgànics com el DMSO o utilitzar alguns derivats de nucleòtids que no siguin naturals i que facin que s'enganye, que s'equivoqui més. En qualsevol cas, en aquestes estratègies el que s'aconsegueix és augmentar la tassa d'error dels enzims i això ho teniu simbolitzat en aquesta imatge a l'inferior on veu que hem incrementat la presència de mutacions. Bé, algunes d'aquestes estratègies se poden utilitzar, se poden simplificar, per exemple, utilitzant oligonucleòtids que estiguen randomitzats en algunes posicions. Això el que implica és, ja sabeu que per a fer una mutagènesi dirigida el que fem és seleccionar una posició concreta i aquesta posició canviar-la i això indueix un canvi d'aminoàcid que és el desitjat. I això és el que teniu en la imatge i el que us han explicat com a mutagènesi dirigida. Si us fixeu, en aquesta posició central, davant de la T no n'hi ha una A, que és el que li tocaria, sinó que n'hi ha una G i voler ficar-la en color en negreta perquè siga més evident. Bé, com podem crear mutagènes, fer evolucionar un enzim utilitzant oligorrandomitzats? El que se fa és, per a aquesta mateixa seqüència, per exemple, ahir el que s'utilitza és la mescla equimolecular dels 4 oligonucleòtids naturals en posicions concretes. Per exemple, ahir està en 9 posicions, que serien en 3 aminoàcids, en 3 codons. De manera que en aquestes posicions no estem dient quin és l'aminoàcid que va entrar, sinó que simplement tenim una mescla d'oligonucleòtids, no sabem quin és el que entrarà i per tant no sabem quin és el que s'incorporarà en cada una de les proteïnes quan s'expressa. De fet, les cases comercials que sintetitzen oligos tenen còdics per a dir quines possibles seqüències introduir. Per exemple, la N significa qualsevol dels 4, és a dir, que és una mescla equimolecular dels 4. Com teniu ahir, la Y seria una mescla de citosina i timina únicament, la K guanina i timina, la M adenina i citosina i així successivament. Què és el que ens permet això? Per exemple, ens permet evitar que se mos colen alguns codons d'estop. Si fiquem tot N, si fiquem 3 Ns consecutives, mescles equimoleculars en 3 posicions consecutives, se mos poden generar codons d'estop. Per a eliminar aquesta possibilitat, el que se fa és utilitzar les 2 primeres posicions totalment randomitzades i la tercera una mescla de citosina i timina. Per què? Perquè els codons d'estop són UAA, UAG i UGA, és a dir, que en la tercera posició sempre tenen una A, una adenina o una guanina. De manera que si nosaltres en la tercera posició mai fiquem ni guanina ni adenina, no s'introduirà mai un codó de parada. És només un exemple. Això permet també jugar amb seqüències, per exemple, se poden crear codons degenerats que tinguin una certa
una certa característica. Per exemple, si el que fem és posar mescles equimoleculars en la primera posició, una N, i en la tercera una altra N, però en la posició central fiquem una timina, els codons que codifiquen que els codons que se poden generar a partir d'aquestes seqüències donen lloc només a aminoàcids hidrofòbics, com veu ahir, metionina, leucina, isoleucina, valina i fenilalanina, el qual és molt interessant. També podem fer que el codó, per exemple, tingui una elevada tendència als residus polars o carregats. Per exemple, si posem V, que és la mescla de A, C i G, però no T, sense la timina en la primera posició, i després fiquem una adenina i en la tercera posició fiquem una mescla equimolecular dels quatre, doncs els aminoàcids que se deriven els codons que se deriven d'aquestes seqüències són els que codifiquen per a lisina, histidina, glutamina, glutàmic, asparagina i aspartic. Com veieu, aminoàcids polars, és a dir, gastant aquest còdic de combinacions de nucleòtids podem tindre oligos randomitzats que siguin, que en determinades posicions posem càrregues o que posem regions hidrofòbiques, etc. Bé, quan és una estratègia efectiva? Una estratègia és efectiva quan introdueixen uns poquets canvis, però si aquests canvis s'acumulen de manera seqüencial, les avantatges que tenim són, molt limitades o molt a poc a poc. Bé, la imatge, en la gràfica, se representa de manera esquemàtica com és el procés en aquest tipus d'aproximacions. Fixeu-vos, el que tenim és un enzim que té una activitat molt alta per a fer la seva funció nativa, que és la barra que teniu ahir en negre. El que teniu en l'eix d'ordenades és l'activitat o la capacitat de realitzar una determinada funció d'un enzim i li donem el màxim a la seva funció natural. Ara bé, si aquest enzim el posem a fer una cosa diferent, l'enzim passa a fer-la molt mal. I això és el que se simbolitza en la primera posició gris que tenim en la part més baixa. Quan l'enzim el fem fer una funció nova, com vos posa ahir, doncs la fa molt mal. Llavors, anem a millorar-lo. Per a millorar-lo li fem qualsevol de les estratègies que hem vist anteriors, introduïm els canvis i això genera seqüències a l'atzar de les quals alguna té una xicoteta millora. I això ens dona el primer escalonet, un enzim que té una certa millora respecte a l'anterior en aquest primer escalonet. Què faríem ahir? Doncs de nou, una altra vegada mutagènesis a l'atzar, tornaríem a seqüenciar el que tinguera alguna millora i així pujaríem al segon escalonet i així successivament. Això serien substitucions, com veu ahir, acumulades de manera seqüencial. Bé, hi ha una manera una miqueta més ràpida d'accelerar aquests processos i és aprofitant-nos de processos de recombinació. Què vol dir això? Tindríem un esquema semblant a l'anterior, fixeu-vos ahir, tindríem un enzim que funciona molt bé per la seva funció nativa, però per fer una funció nova funciona molt mal. Tornem a baixar a la línia, al primer esglaó de la línia gris. Però en les mutacions, aquestes mutacions que introdueixen un o dos canvis, cada una en distintes posicions i amb aminoàcids diferents, el que ens dona és tota una gradació de seqüències que funcionen lleugerament millors. Ahir podríem agafar la millor i sobre això fer la mutagènesi com en el cas anterior, o el que podem fer és agafar tot aquest pool i fer tot aquest pool de seqüències que han tingut una certa millora i recombinar-les entre elles. I al recombinar-les, generar una nova progènie de seqüències que són un poc millor, tornar a recombinar-les i així successivament. És a dir, els processos de recombinació poden donar unes millores que van avançant de manera més ràpida.
Bueno, això és el que, d'alguna manera, en el que es va inspirar William Stimmer per a crear una tecnologia que s'anomena DNA Shuffling i que crec que ja vos han explicat, jo simplement vos la resumiré. Consisteix en crear variabilitat sobre un gen d'interès, sobre una seqüència wild type. Podem posar, per exemple, la PCR mutagènica que vos he descrit abans o qualsevol dels altres que hem vist allí, i això ens genera una variabilitat de seqüències. Cada una té algunes mutacions, com veieu ahir, alguna ne té dos, altres ne tenen una, etc. Doncs bé, el que es basa el DNA Shuffling és en una fragmentació per un enzim específic, que és la DNasa 1, i la DNasa genera seqüències, fragments. I aquests fragments són després reensamblats per a obtindre el gen sencer sense dopar-los de ningún primer. I això ens dona les combinacions totalment aleatòries d'aquesta recombinació que hem vist abans. Aquesta estratègia, la veritat és que va ser molt sorprenent quan va aparèixer. Veu ahir les publicacions originals que va publicar de fet Stimmer sol. Desgraciadament va morir fa uns anys, però aquesta estratègia ha sigut molt utilitzada i part d'ella se deu a l'èxit també del laboratori de Francis Arnold que vos he comentat abans. Per a que vegem un exemple del DNA Shuffling, el que tindríem és, per exemple, si tenim el mateix gen codificat que codifica per a un enzim concret en distintes espècies, totes elles probablement procedeixen d'un gen ancestral comú. Aquestes seqüències que ara són diferents però que realitzen la mateixa funció, les podem utilitzar com a variabilitat, sense tindre que fer l'error prompt PCR, ja tenim variabilitat de seqüències, gastant seqüències d'espècies diferents. De manera que directament podem aplicar el DNA Shuffling i això generar-nos una col·lecció de gens quimèrics que són mescla dels anteriors i que poden tindre una major activitat. D'alguna manera, quan un produeix mutacions a partir d'una seqüència, el que fa és explorar el que s'anomena com l'espai de seqüències al voltant d'aquesta seqüència originària. I el que faria aquest tipus d'estratègies és, d'alguna manera, ampliar aquest camp, aquest espai de seqüències, perquè partim de seqüències diferents entre elles. De manera que la probabilitat de trobar alguna que funcioni millor s'augmenta. D'alguna manera, això es veu també en la següent imatge. Ací teniu un exemple de mutació i selecció de manera seqüencial com la que hem vist antes. Ahir el que tenim és un enzim parental, una seqüència parental que funciona molt mal per a una activitat concreta i quan se produeix la diversitat se generen seqüències que funcionen en tota una varietat. M'agrada aquesta imatge perquè el que vos mostro és que n'hi ha algunes que tenen un fitness, que és una millora, per dir-ho d'alguna manera, que tenen alguna millora en l'activitat que estem buscant i estan un poc per dalt, però si vos fixeu n'hi ha moltes que estan per baix del parental i això és important, és a dir, quan se produeixen quan s'apliquen aquestes estratègies, la majoria de seqüències són molt dolentes, però simplement hem de tindre un sistema d'identificació de rastreig que molt les elimine, d'acord? De manera que puguem identificar quines són les que funcionen un poc millor. Ahir ens quedaríem en el primer pas, en la que funciona millor. Sobre això tornaríem a aplicar la mutació i tornaríem a tindre una progènie en la que només algunes serien millors, tornaríem a seleccionar la millor i així aniríem seqüencialment. Com veieu, la millora que se produeix és relativament modesta, mentre que el DNA Shuffling, que d'alguna manera ens recordaria també un poc a la recombinació sexual, ocorriria com tenim en la imatge. Partim de la mateixa seqüència parental, fem la primera mutagènesi o utilitzem la variabilitat biològica, la biodiversitat biològica que hem vist en l'anterior diapositiva,
per a fer la nova progènie. Però ara, en aquesta progènie, en lloc de triar la que millor funciona, el que se fa és agafar totes les que funcionen millors o igual o millor que el parental i recombinar-les entre elles per shuffling. I això produeix salts, com veu ahir, molt majors. D'acord? I això ens permet seleccionar alguna seqüència que funcioni millor i aquesta seqüència, de nou, li podem aplicar alguna estratègia de mutagènesis que ens tornaria a generar seqüències que podrien tindre alguna millora, en les quals podríem tornar altra vegada a fer shuffling i així successivament. Com veieu, en el cas de la dreta, els salts de millora d'activitat són molt més grans. Bé, ens serveix també aquesta imatge per a recordar-vos que, si vos fixeu ahir, en la progènie n'hi ha moltes seqüències que funcionen pitjor i aquestes les hem de descartar, és a dir, hem de poder identificar només aquelles que funcionen millor. Com fem això? Bé, doncs tenim dues formes bàsiques, o bé el screening, el rastreig, o bé la selecció. Si recordeu la numerologia que hem fet al principi, que vos he comentat al principi del vídeo, se generen un número de seqüències molt grans. Per tant, hem d'utilitzar assajos que s'anomenen high throughput, multi-identificació en paral·lel. Tant els de screening com els de selecció ens han de permetre estudiar un número de seqüències molt grans i identificar només aquelles que ens siguin interessants. Doncs bé, pel que fa als sistemes de rastreig, el que se requereix és la inspecció, però que no siga molt laboriosa, és a dir, algo que ens permeta rastrejar tota la col·lecció de seqüències d'una manera molt visual, per exemple. I això es fa en assajos enzimàtics, en els quals se puguen fer screenings d'almenys plaques de 96 POUH, en l'actualitat això ja s'ha augmentat a plaques de 384, etc. I aquests assajos han de ser relativament quantitatius per a poder distingir exactament quins són els que tenen millores significatives. Ahí teniu la imatge de dalt, seria triar en quins POUH s'ha donat la reacció amb major intensitat, que podria ser, per exemple, els que teniu ahí de color més morat. En què consisteix la secreció respecte del rastreig? La selecció el que consisteix és en utilitzar alguns enzims que siguin necessaris per a la supervivència dels bacteris. De manera que si fem seleccions o si seleccionem utilitzant algun factor limitant, només els enzims que hagin adquirit una certa capacitat de sobreviure o que inferisquen que hagin implementat una certa activitat facin que les cèl·lules puguen sobreviure. De manera que en aquest cas se poden fer screenings de llibreries fins i tot majors que en l'anterior. Bé, anem a veure aquests dos tipus de sistemes de triatge amb una imatge cada un. Per una banda, pel que fa a l'escreening, el que hem de tindre és un sistema, una activitat que genera un producte de la seva reacció que siga distint del substrat. Distint des del punt de vista observacional, és a dir, que produïsca algun producte colorejat o fluorescent o alguna cosa així. Normalment se treballa en plaques multipouet, com les que hem vist abans, i el més senzill és la utilització o la millora d'enzims que, per exemple, hidrolitzen algun fluoròfon. Per exemple, aquí teniu un exemple d'una glucosa que té afegit un cromòfor que no és fluorescent a menys que se scintisca. Quan l'enzim funciona i talla, s'allibera el fluoròfor, la cumarina, i això fa que siga fàcil de detectar i de quantificar. Això vol dir que hi hagi un acoblament entre l'aparició del producte i la
la millora que hem obtingut en l'enzim. I ahí teniu un exemple concret en la producció, una reacció d'oxidació-reducció. Quina és la diferència amb la selecció gènica respecte d'esta de l'escreening visual? En la selecció gènica el que fem és fem enginyeria en algun enzim que siga essencial per a la supervivència de les cèl·lules. Per exemple, un enzim que conferisca resistència a antibiòtics o que permet el seu creixement en un determinat tipus de medi, etc. I això és el que teniu exemplificat en aquestes dues plaques que teniu a la dreta, aquestes dues plaques Petri. En la de dalt tenim unes condicions de creixement determinat, en la de baix unes més selectives. El que busquem són colònies que puguen créixer en aquests medis selectius i aquestes colònies probablement és perquè han adquirit o estan expressant enzims que han adquirit una certa avantatge, per exemple, en la hidròlisi d'un antibiòtic o el que sigui. D'acord? Bé, aquests assajos són normalment més senzills que els anteriors, per això permeten un major número de seqüències ser rastrejades de manera ràpida. N'hi ha alguns que se basen en la unió més que en una activitat característica, la unió a un suport determinat. Per exemple, s'han aplicat tecnologies d'ELISA, que ja sabeu com funcionen, o la unió a algun fluoròfor o algun substrat que siga radiactiu. Bé, doncs el que ens queda és parlar-vos d'alguns exemples d'una manera ràpida. Vaig a comentar-vos 3 exemples d'evolució molecular dirigida. El primer d'ells està un poc relacionat en aquests temes de selecció gènica, perquè el que se va aplicar és sobre un enzim, una cefalosporinasa. Sabeu que n'hi ha una gran necessitat de nous antibiòtics i de conèixer com els microorganismes hidrolisen els nostres antibiòtics, etc. Això és un projecte que està pensat per a intentar avançar-nos a com uns distints bacteris poden hidrolitzar alguns dels antibiòtics que tenim ara per a poder buscar-ne alguns nous, alguns millorats. Per això se van triar una estratègia de recombinació, un poc el que us he mostrat abans en el DNA shuffling, de cefalosporinases que venen de 4 tipus de bacteris diferents. Ahí els teniu: Citrobacter freundi, Enterobacter clocae, Yersinia i una Klebsiella, que entre elles tenen una similitud de seqüència. S'intenta que siga superior o al voltant del 60 o més %, i el que se fa és crear diversitat. Estem parlant de 4 gens, per tant, que tenen 1,4 quilobases, i això se genera 4 llibreries d'un número de nucleòtids molt gran, i el que se va buscar és veure si s'obté alguna activitat que sigui capaç d'hidrolitzar un antibiòtic concret, en aquest cas el moxalactam. Este projecte, òbviament, és un projecte de selecció gènica. Estos bacteris, si fem mutagènesis randomitzades en cadascun d'aquests 4 gens, cada un d'ells provenient d'un dels bacteris que us he dit abans, el que se va obtindre és mutants que tenen al voltant de 8 vegades augmentada la seva resistència al moxalactam. És a dir, són les colònies que són capaços de créixer en una concentració de moxalactam 8 vegades més gran, que és la que teniu en les plaquetes en la part superior dreta.
Ahí el que se representa és la seqüència, l'esquema del gen i com algunes mutacions, per exemple, en la primera de les seqüències, la de Citrobacter, tres mutacions, que són les que estan simbolitzades ahir en els tres puntets, donen una seqüència que té aquesta capacitat de créixer en una concentració de moxalactam 8 vegades més gran de la que creixen habitualment. Doncs bé, com veieu, en mutacions úniques, úniques me refereix que en la pròpia seqüència s'arriba a millores de fins a 8 vegades. Si aquestes seqüències mutades ara se recombinen entre elles per DNA shuffling, el que se té és una col·lecció de seqüències com la que teniu en la imatge que se poden plaquejar sobre plaques que tinguen concentracions molt més altes, per exemple, fins a 32 mil·lígrams per mil·litre, i veure com n'hi ha algunes colònies que encara creixen. Llavors, el que es fa després és veure quina és la seqüència de la proteïna que dona aquesta capacitat d'hidrolitzar el moxalactam, i aquesta és la seqüència en còdic d'una lletra que se va obtindre. Com veieu, la proteïna és una mescla de combinacions de diverses de les cefalosporinases originals i, a més, cada una aporta alguna mutació que havia obtingut originalment. De manera que, aquesta proteïna quimèrica, per dir-ho d'alguna manera, té una estructura que és la que teniu en la imatge, que és òbviament una rèplica dels originals. Ahí estan representats en distints colors els trossos que venen de cada una de les 4 cefalosporinases. És interessant el fet que els distints trossos, els crossovers que s'anomenen ahir, les unions de les distintes parts de la proteïna, curiosament, són en regions que separen alfa-hèlix o fulls beta. És a dir, que diguem que les estructures secundàries s'han transmès aleatòriament, però s'han transmès conjuntament. Tot i que no està clar això per què, però ha hagut una certa... Si vos fixeu, podeu veure una hèlix que és totalment verda, una que és totalment blava, en algunes no, en algunes hi ha alguns canvis, però no en totes. I una cosa interessant és que la millora que s'ha obtingut és d'un enzim nou, però molt interessant és que se mantenen els residus del centre catalític, és a dir, els residus del centre catalític no han canviat. El que canvia és el global de la proteïna, i això és, diguem, la potència d'aquest tipus d'aproximacions, o una de les potències d'aquest tipus d'aproximacions d'evolució molecular utilitzant DNA shuffling. Bé, un altre exemple que vos he portat té a veure amb una activitat enzimàtica de la qual ja vos he parlat, és la corismat mutasa, en la que vam parlar en el tema 9, que ja vos vaig dir que és un enzim essencial per a la biosíntesi de residus aromàtics, de la tirosina i de la fenilalanina, i que com és essencial podem fer cultius selectius posant o no tirosina i fenilalanina. Si l'enzim no funciona i no posem tirosina o fenilalanina, els bacteris no creixeran. Si l'enzim funciona, aleshores podran créixer en absència de fenilalanina i tirosina externa. Aquest és el tipus d'assaig genètic, en aquest cas, i aquest enzim és un enzim que és heterodimèric i que el dímer, el centre catalític ve format per parts dels dos monòmers, el qual, des del punt de vista de la enginyeria de proteïnes, no mai és massa interessant, perquè si podem expressar un únic polipèptid sempre tenim més garanties que de forma recombinant tinguem major èxit. De manera que la idea en aquest projecte era convertir aquest homodímer en dos monòmers que siguin funcionals. Com veu ahir, el dímer està molt imbricat un en l'altre.
I el que se va intentar és obtindre monòmers que siguin four helix bundles, és a dir, de quatre hèlix, però que siguin actius de forma monomèrica. Com se va assolir en aquest cas el projecte? Bueno, doncs primer, triant un enzim adequat per a començar, un poc de l'starting point que us havia dit abans, en aquest cas un enzim termostable, introduint mutacions puntuals que desestabilitzen el dímer per afavorir que se generi el monòmer i utilitzant l'evolució dirigida per a insertar un gir que afavorisca l'activitat de l'enzim. Bueno, en aquest cas, el que se busca, per tant, són enzims monomèrics que siguin actius i per això, per modelat, se va focalitzar en una regió concreta i se va, sobre els monòmers, i se va decidir crear diversitat en unes posicions determinades de 6 aminoàcids, que són els que teniu ahí destacats en roig, i alhora crear una mutació de la leucina 20 glutàmic, que és la que teniu encerclada, el glutàmic que teniu encerclat en l'estructura de la dreta, un altre en la isoleucina 77 arginina i aquests 6 aminoàcids que formen el llaç que teniu representat en roig. Doncs bé, el que se fa és, en aquesta seqüència, se transformen els bacteris i se seleccionen en medi mínim, en M9, en els quals si no posem tirosina ni fenilalanina, doncs el monòmer no té activitat, de forma original no té activitat i per tant no veiem colònies. Per tant, anem a seleccionar per creixement en medi mínim en absència de tirosina i de fenilalanina. Doncs bé, s'apliquen les estratègies de mutagènesi i a aquesta seqüència randomitzada dels 6 aminoàcids que teniu ahí se plaqueja després d'introduir aquests aminoàcids randomitzats i, com veieu, ja se veuen colònies i aquestes colònies són capaços de créixer en absència de tirosina i fenilalanina, és a dir, el monòmer és capaç de sintetitzar tirosina i fenilalanina. A més, els autors van caracteritzar estructuralment l'enzim, no solament funcionalment, que efectivament podia sintetitzar fenilalanina i tirosina, sinó que a més la caracterització estructural, ahí teniu el perfil del wild type, que com veieu forma agregats i dímers, mentre que el mutant, que és el que té la M minúscula, és absolutament monomèric, és a dir, funciona molt bé. Això va dur a pensar com d'importants són aquests residus del llaç i el que se va observar és que aquests mutants que tenen una millor activitat tenen una seqüència en aquests 6 aminoàcids d'alanina, arginina, triptòfan, prolina, triptòfan i alanina que us he descrit en la part inferior. És a dir, aquesta seqüència li dona la capacitat de ser monomèric i de tindre activitat. I per acabar el tema, només vos vaig a comentar uns resultats d'un experiment del laboratori de Francis Arnold en el que s'utilitza l'evolució molecular dirigida en un procés adaptatiu. En este projecte el que utilitzen és un enzim que és la citrat sintasa i que la idea és intentar fer que un enzim que està adaptat a treballar en molt baixa temperatura, l'enzim procedent del
Antarctic Bacterium que teniu a la dreta, siga capaç de funcionar a temperatures elevades. I per això se va comparar la seva activitat respecte del mateix enzim, la mateixa citrat sintasa, en aquest cas d'un arqueobacteri de Pirococcus furiosus. Aquest és un enzim que té 437 aminoàcids i d'aixos 437 aminoàcids, fixeu-vos que només la meitat aproximadament estan conservats, és a dir, hi ha una alta variabilitat de seqüència, però les estructures, com veieu ahir, són molt semblants. Aleshores, què és el que se va fer en aquest treball? Se va agafar l'enzim del bacteri antàrtic i se li van aplicar les estratègies de mutagènesis dirigida. A aquests productes de la mutagènesis dirigida, ja sabeu que en plaques multipouet se mesurava l'activitat tant a temperatura ambient com a elevades temperatures. I la gràfica que teniu ahí el que representa és la termostabilitat en l'eix d'ordenades front a l'activitat. Els mutants tenen una activitat que ahir teniu representada en els punts rojos, és a dir, tenen una certa termostabilitat, no massa alta, però si veieu ahir en unitats relatives seria per baix al voltant de 0,4 i tenen una determinada activitat. Doncs bé, del que es tracta és de veure aquestes relacions d'activitat a temperatura, RT significa room temperature, és a dir, temperatura ambient, i HT significa high temperature, altes temperatures. De manera que el que busquem són enzims que estiguen, d'alguna manera, en el quadrant superior dret de la gràfica, és a dir, que siguin molt termostables i que tinguin molta activitat. En aquest procés el que varen utilitzar va ser mutagènesis per saturació de la seqüència original, de la wild type, i a partir d'ahir generar variabilitat i aquestes seqüències millorades fer recombinació entre elles i seleccionar les que funcionen millor. I així s'arriba a un enzim que és el que teniu ahí descrit com a 3-2GT, que és un enzim que té 7 aminoàcids canviats i que presenta una elevada vida mitja a 60 graus, com veieu en la gràfica. Bé, aquesta dependència de la temperatura, aquesta adaptació a la temperatura, els autors la van demostrar no només en el bacteri antàrtic, sinó també fins i tot en un enzim que funciona bé a temperatures relativament altes, com per exemple una paranitrobenzilesterasa. Fixeu-vos que en una representació de l'activitat específica en l'eix d'ordenades front a la temperatura, l'enzim de forma natural ja té una certa termostabilitat. Si veieu la curva verda, que és la de la seqüència silvestre, és actiu a més de 40 graus, aguanta bé en la franja de 40 a 50 graus i quan s'apliquen les estratègies de mutagènesis dirigida, després de 4 rondes de mutagènesis, si us fixeu, l'enzim passa a tindre el comportament que s'observa en la gràfica de color roig. Com veieu, hem desplaçat el màxim de temperatura al qual és funcional a temperatures més altes, el qual ja és termostabilitat, però si us fixeu, en aquests mutants l'activitat no s'ha millorat massa, de fet està de l'ordre o un poc pitjor inclús que el wild type. Han de produir-se les següents rondes, uns cicles més de mutagènesis i només en 2 mutagènesis més, en 6 cicles, ja s'obté un enzim que, si us fixeu ahir, té el màxim de temperatura al voltant dels 55 graus i que té una temperatura fins i tot major que l'original, és a dir, és més termostable i més actiu a temperatura més alta. I això s'arriba fins i tot a
millores de més de 2 vegades aplicant dos cicles més de mutagènesi. Bé, algo semblant s'observa en el cas de la citrat sintasa que vos he contat, perdó, dels enzims que vos he contat abans dels bacteris antàrtics respecte dels bacteris termòfils i demés. El que teniu en el gràfic ara és l'activitat d'una subtilicina, la subtilicina S41 del bacteri antàrtic que us he comentat abans i que el wild type, podeu veure ahir que se representa en verd, té una certa activitat a temperatures d'uns 55 graus. Doncs bé, després d'aplicar 5 rondes d'evolució, arribem a eixa seqüència que havíeu vist abans, que té una activitat específica molt major i a temperatures més altes. Perquè busqueu la comparativa amb un enzim mesofílic, dels que viuen a temperatures més moderades, doncs eixa seria la resposta. Doncs bé, en això acabem el tema d'evolució molecular dirigida. Vull que vos quede clar la idea inicial, que se trata d'obtindre noves activitats o activitats millorades utilitzant estratègies totalment randomitzades i que no podem preveure quina va ser la millora o quina va ser la seqüència millorada. Moltes gràcies.